El dol és una experiència subjectiva que depèn de molts factors: l'edat, el gènere, la nostra sensibilitat, la relació que teníem amb la persona que ha mort, les nostres creences, els valors de la nostra societat. Per això, en un moment en què la societat està basada en la productivitat i la joventut, la mort no té cabuda. Ens costa molt més enfrontar-la quan aquesta arriba de forma sobtada, inesperada, imprevisible, com ara està passant amb el Covid. Les persones que han trobat significat a la seva vida i han aconseguit que aquesta, els seus propòsits, s'hagin complert, afronta la mort amb més enteresa. El dol es manifesta de diverses maneres. A nivell cognitiu, a través dels pensaments desordenats atropellant-nos. A nivell emocional, amb un dol, una tristor, sentiments de culpa, de ràbia, fins i tot. A nivell conductual, perquè canviem les pautes del nostre dia a dia. Fins i tot a nivell fisiològic, perquè el nostre cos se sent d'una altra manera. Les 5 etapes del dol que la psiquiatra Elisabeth Kubler-Ross va definir ens poden ajudar en aquests moments per entendre com estem responent de forma individual i social. Hi ha una primera fase de xoc i negació que esdevé de la incapacitat que tenim per assumir que allò que estem vivint és real. Després apareix la ràbia, la culpa. Culpem a molts altres o a nosaltres mateixos d'allò que ha passat o de com s'està desenvolupant. Després sucumbim a la desesperança, a la tristor, en assumir que això que ha passat és irreversible. I finalment, a poc, anem elaborant el dol fins a acceptar-lo i recordar-lo al cap d'un temps amb dolor, amb dates assenyalades que ens recorden tot el que hem perdut i el que va passar, la persona que no hi és. Hi ha molt de patiment a les famílies que han perdut una persona estimada, perquè realment no hi ha paraules que donguin consol. Ens podem aferrar al fet que no ha sigut una situació escollida, que hem fet tot allò que estava a les nostres mans, que la qualitat humana dels nostres sanitaris és excepcional, que ella, aquesta persona, ens va tenir els seus pensaments igual que nosaltres la vam tenir i que la continuarem sempre estimant. Podem despedir-la a casa fent petits rituals com a ell o a ella li haguessin agradat i quan tinguem oportunitats d'estar tots junts, recordar-la i rendir-li l'homenatge que mereix. Són situacions molt difícils. Els que estan a casa, que tenen pors, quan els truquem, quan parlem amb ells, podem fer una escolta activa per detectar exactament com són aquestes pors, quina és aquesta tristor, i a través d'això que ens diuen, poder abocar vivències o records positius que els omplin de força, que els donin esperança, aquesta força i esperança que ara tots necessitem per tirar endavant.